Sí, ja sé que tot et sembla increïble, costa molt d'entendre i d'explicar. Fa molt temps que t'esperem, ets l'invencible, et necessitem, no volem perdre el cap. El rei fa que el dia passi més de pressa, va canviant el temps a gran velocitat. No sé si és un èxit o potser un desastre, però l'espera ens ha fet perdre el cap. Passa un any, és nit, desitgem tenir-te aquí. El temps canvia constantment, no podem viure així eternament. Passa un any, és nit, corre el temps sense cap fi. Un mes transcorre com una hora, és hivern, tardor i estiu alhora. Veus com els ocellets del bosc també es pregunten per què han d'emigrar sense parar. No podem seguir en pau.